Grup d'Esquerra Republicana. Bé, des d'Esquerra Republicana votarem en contra d'aquests pressupostos perquè són uns pressupostos miratge. Són una il·lusió, un intangible. Vostès tenen 4 grans titulars: la millora dels serveis i els programes, interessants inversions, que tenen un ajuntament sanejat i que baixen l'IBI. I com dic, tot això és un miratge. I ara nosaltres ens dedicarem a desglossar-ho i a explicar el per què és així. La millora de serveis sí que és veritat que si mires en detall les partides doncs vas veient que incrementa seguretat i ordre públic, promoció cultural, foment de l'esport, manteniment de les escoles, comerç, societat de la informació, mobilitat. Però et pares a llegir-ho, et pares a mirar-t'ho i aleshores te n'adones que hi ha compromisos que no estan recollits, com per exemple compromisos que hem assolit en aquest consistori, com per exemple la nostra moció de la nit de la cultura, o et pares a mirar i resulta que les millores de la mobilitat resulta que són de caire sancionador, per més radars de tram, més controls d'accés, l'afotro vermell, tot això per a complir una zona de baixes emissions que, com explicarà el meu company a posterior, nosaltres hi votarem en contra. I després està molt bé veure aquestes partides, aquests grans titulars, aquests grans noms, però clar, agafes la liquidació a 12 de novembre de 2024 i te n'adones que les subvencions d'entitats esportives, si bé ara ja per fi s'han pagat, el 12 de novembre estaven al 0% del compliment. Les subvencions d'entitats juvenils, al 0% de compliment. I l'ajut social d'habitatge, al 9% de compliment. Aleshores ens preguntem com és que vostè, que ha dit a la seva intervenció que són uns pressupostos propers a la gent, que pensen en la gent, que l'escolten, com un ajuntament pot dir això quan al novembre les entitats encara no havien cobrat i per molt que se'ls ompli la boca d'habitatge social en el Pla de Llevant, el 9% de les ajudes socials d'habitatge a 12 de novembre encara no sabien, només s'havia complert el 9%. Com pot ser? Que no veuen que fan anar malament a tot l'associacionisme d'aquest municipi en la seva mala gestió de les subvencions i les ajudes? Que hi ha clubs esportius i entitats que no es poden organitzar, que han de posar diners de la seva butxaca, que cada cop malden més perquè els hi quadrin els números. I vostès diuen que estan a prop d'aquestes persones? Però no només és això, si continuem detallant i mirant i analitzant la liquidació a 12 de novembre, ens trobem que conservació d'infraestructura del Camí del Mar, maleït el dia que li van posar Camí del Mar, perquè hagués estat bé respectar la tradició històrica d'aquest municipi i dir-li Camí de les Filipines, només un 45% de compliment. Manteniment de les escoles, de les instal·lacions de les escoles. Vostè també ho ha remarcat com una gran proposta. Doncs a 12 de novembre només havien complert el 45% del que teníem pressupostat el 2024. Pel que fa a les biblioteques, 48%, vestuari de la policia, 32%, dinamització i comerç de turisme, que vostè també ho ha destacat, només hi havia complert un 28% del pressupost, o infraestructures agràries un 31%. I aquí venen també dos grans melons. Només un 62% de la neteja viària s'havia complert a 12 de novembre. Per això suposo que les xarxes van plenes d'explicar que netejaran molt, deuen haver de compensar tot aquest 40% de pressupost que encara no han executat. I un control de plagues del 37%. No m'estranya que tinguem els problemes que tenim de paneroles, de rates i d'un munt de problemes més que tenim en aquesta ciutat pel que fa a les plagues. Perquè si vostès a 12 de novembre i a l'estiu és quan més fa falta, només han complert un 37% de pressupost, doncs així està la nostra ciutat. Passem a l'altre gran titular, inversions interessants. El camp de futbol, un històric que anem arrossegant, la piscina descoberta, la sala de plens, la retornalització de l'espai públic. Però aleshores anem a mirar en detall i ens trobem amb el mateix. A 12 de novembre, la deshumectadora, al 0%. Farem un prec al respecte, perquè és una reclamació històrica de la gent que fa natació, tant al club com altres usuàries de l'Àtrium, que és imprescindible. I ho van vendre com un gran què del seu exercici anterior. 0% d'aquest exercici. La millora del clavegueram, 0%. És que vostès no tenen el detall ni de complir l'única partida que els hi van demanar des del grup del PP per aprovar els seus pressupostos. Ni tenen el detall d'això.
Adquisició de vehicles, només un 42%. Enllumenat públic, també farem un prec, només un 0%, quan també va ser una de les seves grans banderes en l'exercici anterior per explicar que és imprescindible millorar l'enllumenat d'aquesta ciutat. I ho continua sent, perquè només han aplicat, o sigui, només han aplicat, no han aplicat res, un 0%. També ha tornat a insistir la proximitat, el tenir cura, el tenir en compte els infants d'aquesta ciutat. Ja ens ho van dir també a l'exercici anterior. De fet, en la planificació a 4 anys de l'exercici anterior ja vèiem 250.000 euros cada any d'inversió en els parcs infantils. 0% d'inversió a 12 de novembre en parcs infantils. Per tant, i sumat a que el que vostès prometen no compleixen, no liquiden, no es fa una realitat, sumem deutes històrics. On està la segona biblioteca? On estan els equipaments esportius que necessita aquesta ciutat? Ja els han explicat a totes les persones noves que vindran a viure a Pla de Llevant, al barri de Llevant, que no podran practicar esport federat? Perquè els han dit als clubs esportius que no poden créixer perquè no hi ha instal·lacions esportives noves? Això sí, ens omplim la boca de les oficines noves, que és una aposta valenta. No, el que seria valent és escoltar la ciutadania i invertir en allò que porten anys i anys prometent i que la ciutadania necessita. Perquè en comptes d'això, el que fan és crear un barri nou sense serveis nous i els serveis que tenim ja no són suficients per la ciutadania que ja viu a Viladecans. O també deutes històrics, com el Barrosa. Vostè ha parlat de les millores de l'Eixample, centre. Això també ja ho havíem tingut en pressupostos i continua sent una quimera. Per això diem que aquests pressupostos són un miratge. O també la incongruència pel que fa a les inversions, perquè parlen molt del 330, 300. Nosaltres ja els hi hem dit, és un greenwashing, perquè miren vostès el barri de Llevant Nou i està tot ple de places dures. I parlen molt de plantar nous arbres, però veiem com continuem tenint escocells que talen arbres i posen ciment. I després, a més, pel que fa a les inversions, una de les grans partides que tenim és el tema dels vehicles de la recollida de neteja i neteja viària, recollida de residus i neteja viària. Multipliquen per 3 el cost. Per 3. Fa bastants anys que analitzo el pressupost d'aquest ajuntament i normalment s'havia mantingut sempre en una amortització de 450.000 euros. Ara estem a 1,2 milions d'euros. I això repercuteix en el cost que tindrà la taxa de residus a la nostra ciutadania. Per tant, tenim inversions que sí, són molt interessants, però que després mai es fan realitat. I vostès prioritzen un model de ciutat que no és el nostre. Perquè sí, finalment la piscina descoberta la tindrem, però és que ja en teníem dues i vostès les van tancar. La de Can Sallarès, que han venut el terreny públic per fer-hi més pisos, i la piscina històrica Mas Grau, que era meravellosa. I en faran una, a més, cada cop més amunt de la muntanya, com a excusa que com és una demanda de la ciutat, doncs clar, la gent li costarà dir que no, que comencin a trinxar el territori cap amunt. El tercer gran titular és que tenen un ajuntament molt sanejat. I tenen poc deute. Ho hem vist abans amb l'anàlisi del tercer trimestre, de l'avaluació del tercer trimestre. De fet, ara crec que baixa un 13%. Però si obrim el focus i mirem el deute consolidat, ai carai, ens apareix Vimet. La gran rèmora que tenim sempre en aquest consistori. I resulta que vostès ens van vendre un projecte d'oficines de la Illa A, meravellós, que els números estaven quadradíssims, que no afectaria, i resulta que sí que afecta, que ens provoca un deute consolidat, que ens provoca que no estem complint les regles de despesa i que ens provoca que tindrà segastats aquest exercici el compliment del seu pressupost. Perquè dit per vostès, a la comissió informativa o a la reunió de pressupostos, per evitar que això es converteixi en un deute estructural, resulta que o vendrem de nou patrimoni per tenir més inversions o no complirem allò que tenen pressupostat. I per això diem que aquests pressupostos són un miratge,
Perquè si vostès ja no compleixen de normal, si a sobre tenen aquest pes de les oficines de la illa A, i ho han dit literalment, doncs encara es complirà menys aquestes partides, aquestes inversions, aquests serveis que vostès tant diuen que són bons per la ciutadania. Són bons si es compleixen i si es fan com la ciutadania demanda i en base a les previsions i les prioritats que ells exigeixen. I a més, per fer una cosa que no té un impacte directe a la ciutadania, perquè vostè diu que creen llocs de treball per Viladecans. El gruix de les empreses que han vingut aquí al parc de negocis ja venen fetes. I com a molt el 10% de la plantilla d'aquestes empreses són persones de Viladecans. I són persones de Viladecans un 10% perquè n'hi ha moltes que quan va traslladar-se aquí la seva empresa van decidir comprar-se un pis a Viladecans, no perquè ja fossin gent de Viladecans a les quals hem creat llocs de treball. I tot això, anem a l'últim bloc i al gran titular que ens voldran intentar vendre, que és que baixen l'IBI. Tot això, el que fan, ho fan gràcies a duplicar l'increment de la pressió fiscal que ja va comportar l'any passat la crescuda del 10% de l'IBI. Torno a repetir. L'any passat van incrementar un 10% l'IBI. Van recaptar més de 2 milions d'euros extras. Amb el nou sistema de taxes i impostos que vostès recullen, s'incrementa la recollida en més de 4 milions d'euros. I això fa a càrrec de la ciutadania, a càrrec de la pressió fiscal que caurà sobre les espatlles de la ciutadania, de manera molt poc proporcional. I clar, si la ciutadania rebés allò que demana, si la ciutadania rebés allò que demana, a més, quan es compromet, quan toca, com necessita, doncs clar, nosaltres som un partit d'esquerres i estaríem plenament d'acord. Però és que resulta que no. I a més, si mirem la planificació a mig termini, ens adonem que el 2028 resulta que la taxa de residus encara creixerà més. Tenen previst recaptar 1,5 milions més al 2028 i 400.000 euros més pel que fa a la taxa de residus comercial. A mi m'ho hauran d'explicar molt a poc. A mi m'han d'explicar molt a poc com pot ser que sempre han dit que l'IBI, a aquesta ciutat, tenia recollit la taxa de residus i que quan la llei ens obliga a aplicar una taxa de residus, resulta que s'incrementa tantíssim el cost. Però és que no només l'han incrementat ara, sinó que és que preveuen continuar incrementant fins al 2028, quan se suposa que el 2028 ha d'haver entrat en vigor per fi el sistema de recollida de residus selectiva que necessitem a aquesta ciutat i que fa anys i panys que des d'aquest grup municipal li estem demanant i no han implementat. I com que el sistema no funciona, com que el sistema encara no pot bonificar la ciutadania, doncs resulta que la ciutadania pagarà íntegrament el cost de la taxa de residus malgrat faci bé els deures. I el 2028 se suposa que estarem a tocar de tenir tot aquest sistema que ja hauríem de tenir implementat i resulta que, en comptes de bonificar, continuaran recaptant més diners encara de la ciutadania. I el més pervers de tot és que si mirem l'any passat la previsió que tenien a mig termini de recaptar taxes i impostos, resulta que ja tenien previst aquest increment de les taxes, perquè ja sabien que tocaria implementar la taxa de residus. I tot i així van incrementar un 10% l'IBI. Ara, amb l'IBI juguen segons li interessa. Quan és any d'eleccions no el pugen, de cop pugen un 10%, malgrat tenen previst després incrementar les taxes en 4 milions d'euros i per tant el baixen una mica. Creiem que no és seriosa aquesta manera de funcionar, perquè el que estan fent és incrementar la pressió fiscal sense que la ciutadania rebi allò que es mereix. Per tant, són recompenses il·lusòries i ho hem detallat al llarg d'aquesta intervenció. Són grans titulars que quan rasques te n'adones que el paper no ho aguanta tot perquè els fets mai ho acompanyen. I segur que ens deixem coses, perquè analitzar tot el material i tota la documentació en tan pocs dies, perquè cada cop ens comprimeixen més els tempos, doncs és complicat. I també agraeixo que fins a l'últim moment se m'han estat responent dubtes que hem tingut
Sí, no faci aquesta cara, però és que el divendres els hi vaig enviar preguntes i les vaig respondre el dimecres, les vaig obtenir dimecres, I aquí segur que té una cosa a veure. I és la sobrecàrrega que té la plantilla d'aquest consistori. I també una mica de manca de planificació per part seva. I aquesta sobrecàrrega em lliga al que té a veure amb la plantilla. Vostè ha dit que creen 23 llocs de treball o alguna cosa així. No és veritat. El que creen són noves funcions, però no contracten tota aquesta gent nova. Per tant, en aquest bloc, que inclou també la plantilla, votarem en contra. Creiem, aprofitem per tornar-los a demanar que tinguin cura de la seva plantilla, que els facilitin més mobilitat per poder canviar d'aires i poder canviar d'espais per tal que puguin ser més eficients, que es tornin a il·lusionar, que tinguin ganes de poder tornar a treballar, que treballin per evitar la sobrecàrrega d'aquest personal. I els tornem a demanar que esperem a veure si en el proper exercici inclouen dintre de la plantilla la creació d'una persona, d'un professional o com a mínim a nivell extern, encara que no sigui a capítol 1, d'algun psicòleg, perquè pugui fer un acompanyament de tot aquest personal que aquí treballa, se'n pugui tenir cura del seu benestar emocional, perquè és fonamental. I com que també debatem conjuntament la RLT, doncs direm que donarem suport perquè té el suport de la Mesa General i, per tant, res a dir. En aquest punt, per tant, sí que el votarem a favor, però els hi tornem a reclamar. L'RLT en el seu conjunt cal actualitzar-la sencera. No podem continuar amb pagats i més pagats. És imprescindible revisar tota la RLT perquè tothom sàpiga què s'espera d'aquestes persones. Així doncs, res més. Votarem en contra de la plantilla dels pressupostos i a favor de la RLT. Moltes gràcies. Més paraules? Grup d'Esquerra Republicana. Dos comentaris. Primer de tot a la senyora Garcia. S'ha oblidat dir que poden incrementar les partides. Ha parlat de l'estat espanyol i ha parlat de reducció d'energia. S'ha oblidat de l'increment de la pressió fiscal a la ciutadania, que crec que és bastant important. I després també ha parlat de canvi climàtic, estic molt d'acord, però recordi que estan construint un barri sencer de 2.700 habitatges i que el 40% de les emissions de CO2 acostumen a venir de les llars. A més, el moviment que hi haurà de cotxes, doncs el canvi climàtic, el que és en el nostre microcosmos de ciutat, doncs no ens sortirà gaire beneficiat. Senyora Sánchez, diu que les inversions acaben arribant. Ostres, jo no sé la d'anys que fa que sento que hi haurà una nova pista d'atletisme a Viladecans. Tampoc sé la d'anys que es fa que sento que arreglaran l'accessibilitat dels barris com l'Albarrosa i trauran els pals d'Albarrosa. Tampoc recordo la d'anys que sento prometre al seu equip de govern, en aquest cas, al seu grup, quan hi ha eleccions municipals, que faran la segona biblioteca o que tornaran a obrir els cinemes. O van tard o no arriben, però la qüestió és que no compleixen el que diuen. Per tant, no ens ho discuteixi, això, perquè els fets ens avalen. I després s'escuden molt en la directiva europea que els obliga a implementar la taxa de residus. Ja li he dit a la primera intervenció. Vostès sempre han excusat que tenim un IBI alt perquè aquest IBI recollia serveis com la taxa de clavegueram i la taxa de residus i que com que no teníem aquestes taxes doncs quedava implícit dintre de l'IBI. No només l'any passat el van pujar el 10%, sinó que ara quan han separat i implementen la taxa de residus i la taxa de clavegueram, la recaptació que fan és molt superior del que hi havia inclòs en l'IBI. Per tant, si és així, el que hauríem de fer és el que els hem proposat nosaltres a les nostres al·legacions, baixar un 24% l'IBI. Perquè aleshores sí que compensaria i seria coherent amb el discurs que han tingut tots aquests anys. Però és que, a més, vostè ha dit, qui contamina paga. I això és fals. Qui paga és tota la ciutadania perquè vostès no han fet els deures. Perquè a Viladecans només recollim el 34% de selectiva, malgrat el que vostès venen per a poder ser ciutat Greenleaf, que deien que un 97% en els seus informes, que és bastant surrealista. Per tant, no han fet els deures i qui ho paga és la ciutadania. I molta de la ciutadania que sí que fem els deures a casa nostra
pagarem unes taxes de residus que no es corresponen al que fem nosaltres a nivell de consum. Perquè vostès no han fet els deures. I a més estan implementant la taxa de residus malament, perquè no ho estan compensant com pertoca. Disculpi. I sobre el tema de les plagues. Vostè ha parlat en nom de tot el seu equip de govern. Espero que no sigui així, perquè si no, de debò que no sé on viuen vostès, No sé on viuen si no s'han trobat paneroles, rates i bitxos per tot arreu. Tenim un problema, els hi venim avisant, els hi hem fet pregs, crec que tots els grups de l'oposició. Només han complert el 37% d'aquesta partida. I ens diu que no tenim un problema. Ostres, és que no volen, no volen acceptar la realitat. Igual que diu que sí, que escolten les entitats i que estan al seu costat i que fan tot el que demanen. Bueno, ja ho veurem en el prec que farem després, pel que fa a Can Pastera. O ja ho hem vist, com estan al costat de les entitats, que al novembre encara no havien cobrat i, per tant, tenen uns problemes horrorosos per poder gestionar el seu dia a dia. No és manera de funcionar. Per això votem en contra d'aquests pressupostos, perquè són un miratge, perquè vostès sempre fan grans titulars amb molta purpurina, però després els fets no acompanyen. I evidentment que hi ha uns mínims que fan bé, i evidentment que hi ha plans i serveis que estan ben fets, però no és tot el que demanen la ciutadania. I per això nosaltres ens veiem obligats a votar en contra.